una presentació sobre la nostra ambulància, el nostre projecte de tecnologia, de robòtica, i això, aquesta imatge representa que al principi volíem fer un tren i volíem que el tren tingués 3 vagons, però al veure que ja només fer un vagó ens va costar tant, vam decidir de simplificar-ho i fer una ambulància. Aquesta és la primera idea del projecte. Primer volíem que hi hagués una gasolinera, que hi hagués una parada i un semàfor, però com que se'ns va complicar i no volíem fer 3 vagons, vam decidir fer l'ambulància i ara hi ha una parada, que és on se suposa que està el malalt, hi ha un edifici que és a l'hospital i un semàfor. Vale, l'estètica del tren. Com hem dit abans, volíem que fos un tren i aquest seria el vagó principal. Tampoc teníem gaire idea de com quedaria ni res, però volíem més o menys aquí una roda, una, dues rodes grans i aquí les rodes boges al darrere. I una màquina i dos vagons. Aquí és quan vam començar a muntar les rodes i ens va costar molt perquè no havíem fet mai un robot així i no sabíem encara muntar-los. El pas número 2 va ser muntar la CPU, que és, com diem, el servei del nostre projecte. Des d'aquí ho podem bellugar tot i és la memòria. Aquest és com vam començar a muntar el vagó, tot i que vam tenir alguns problemes, però inicialment era així, i com que pensàvem que faríem 3, doncs ho volíem fer una mica més simple perquè no fos tan complicat i poder fer unes rèpliques iguals. I ara veurem un vídeo de com vam muntar el vagó. Aquí és quan es juntàvem la CPU amb les rodes. El pas número 4 és posar els sensors. Primer vam decidir que tingués un sensor de llum perquè pogués veure les línies del terra i així poder-les seguir. I després vam posar el sensor de tacte perquè pogués parar i després quan li donéssim seguir continuar. Ara veurem el vídeo. Aquest és el sensor de llum que al principi ens va quedar malament perquè vam posar molt tocant a terra i no les podia seguir bé les línies. Com ha explicat abans, no ens va quedar bé i vam tenir que treure un altre cop. Aquest és el suport de darrere que principalment només havíem posat 2 rodes. I aquí darrere del robot, vam posar com 2 suports que lliscaven i ens deixaven que tot el pes anés aquí davant, o sigui, que no tot el pes anés aquí davant, però sí que només es mogués per les primeres rodes. Però després vam veure que com que s'enganxava, que no funcionava bé. Aquí és quan ja creiem que el vagó estava suficientment bé estèticament, vam començar a programar-ho i era molt simple, era que anés endavant, girés i parés. Els primers passos del robot. Ara posarem un vídeo i que són els primers passos. Ah, bé, fem que giri però llisca amb el suport de darrere. Aquí és quan vam posar el sensor de llum que, com us hem dit abans, no funcionava. I ara veurem el vídeo de com no funciona. No era capaç de seguir la línia ni de veure on estava la línia blanca i la negra. El pas número 10 és canviar les rodes de lloc, ja que estaven molt juntes i al girar tocaven unes amb les altres i girava molt bé i sobre el mateix eix. Aquí és com vam començar a programar-lo de la manera que nosaltres al principi volíem fer-ho, però no ens va sortir bé del tot, però tampoc ens va sortir gaire bé. El pas 12 és posar el sensor de tacte i vam veure que funcionava, que podia parar i seguir continuant. Aquí és quan vam començar el programa i ens va sortir millor que abans i ja feia el recorregut que nosaltres volíem, tot i que havíem de perfeccionar algunes coses del robot, que anava molt lent i que no girava bé. Canviem les peces lliscants per rodes boges, com he dit abans, perquè les peces s'encallaven al recorregut.
aquí és quan vam fer modificacions i ja havíem acabat el robot perquè ja, ja aconseguíem que fes el que nosaltres volíem i estèticament com volíem. I ara va demanar. Aconseguíem que girés, tot i que encara li faltaven fer les parades, el semàfor i l'hospital. Al pas de set fèiem un programa amb so i aconseguíem posar el so que volíem, o sigui, dels sos que hi ha predeterminats, al robot. I hem de tenir una mica de problema perquè el so volíem que fos ambulància, ja que hem decidit que seria una ambulància. I en el programa que fem servir, doncs no hi havia ambulància i hem dit que buscar un que s'assemblés una mica. I hem acabat el robot i hem aconseguit que faci soroll. I després anàvem a part, o sigui, paral·lelament de muntar el robot, anàvem fent aquest PowerPoint. I aquí és quan vam acabar l'hospital, vam acabar l'estació i vam acabar el semàfor. Aquí és quan arriba la parada, posem els malalts i se'ls emporten a cap a l'hospital. Aquests moviments els fa perquè, com hem dit, va de la línia blanca a la negra. Això representa l'hospital. Les vam fer això de l'ambulància, però s'hi assembla. Veu el semàfor i para. I això és tot. Adéu. Bon dia, jo i la Núria us presentarem el projecte robòtic que vam fer. Hem decidit fer-lo sobre un tipus de robot grua. Bueno, però ara més aviat és un robot grua, però ja ho veurem. I aleshores vam decidir fer, al principi, per empujar els robots d'una sèrie com d'actes que passen en tot el grup de robòtica que està allà, en el nostre grup de la classe. I aleshores ens ensenyarem com ho hem fet i hem ficat uns vídeos perquè siguin més lleugers. Nosaltres vam anar fent diversos models de robot. Primer vam fer un robot, però vam anar fent reformes i aleshores doncs aquest és el primer tipus de robot, el primer robot que vam tenir així més o menys acabat. I aquí tenim un vídeo que es veu com era aquest robot, l'ensenyo una mica. Però aquest robot, el sensor de llum, el sensor de llum aquest robot el té a sota, no com ara que ara el vam tindre que canviar perquè si no, no podia seguir la llum. I ara veieu aquí el sensor de llum el té aquí sota i ara ja l'hem canviat. Aquí tenim el robot 2, aquí vam fer el robot 2, que el vam canviar, vam posar el sensor de llum a davant, i també vam tindre que obrir-lo tot perquè per canviar el sensor de llum ho teníem que canviar tot. I vam fer aquesta espècie de vides que vam posar aquí que fan que s'aguanti millor el sensor. Aquest és el robot 2 ja acabat i com veieu aquí encara no estava muntant i posant ni les rodes, però aquí ja el teníem acabat i aquest robot podia seguir la línia, però com que el programa no era gaire bo, ja veureu, tenim un vídeo aquí, i com que el programa no era gaire bo, no la seguia exactament la línia, perquè anava com de tot i no aconseguíem que seguís la línia. Aquí tenim el robot 3. Vam tindre que tornar a desmuntar tot el robot per arreglar unes quantes coses que no estaven del tot bé. La principal és que com que el robot 2 no tenia molta potència, pel robot 3 hi vam posar uns engranatges, que aquí no es veu mirar aquí millor, un engranatge petit i un engranatge gran, que el petit girava i el gran girava encara més de pressa i el gran estava connectat a la roda i així feia que la roda tingués més potència. I
a la gràcia d'això ara, el nostre robot ja podia pujar, pujar. I aleshores, si passem a la segona diapositiva, tenim un vídeo aquí en què el robot va pujar la seva primera pujada amb més potència. I com veieu, pot pujar pujades bastant altes. I ja està. Bueno, no sé més que i si passem, aquí tenim la modificació del robot 3, vam tenir un problema que les rodes no estaven del tot ben enganxades i aquí tenim un vídeo que les rodes es queien del robot. Quan girava, les rodes s'estaven com desenganxant del robot perquè no estaven ben enganxades. Com veieu aquí ja estaven sortint. Volem fer un vídeo com d'humor i aleshores vam fer un vídeo sobre el robot, que seria com una gent que lluita per al bé i jo que surto com sent el dolent i és bastant graciós, no surto una cosa que hi ha. Aquesta és la nostra presentació i ens una altra. Adéu.